village de Noël-le-Barcarès. Les Barcarès és una petita localitat marinera del sud de França, prop de Perpinyà. Des de mitjans de novembre fins a començaments de gener es transforma en una ciutat on la màgia del Nadal hi és present. Dins del recinte trobarem un entorn nadalenc amb atraccions, desfilades, espectacles de llum i so, tot guarnit amb casetes que ofereixen productes típics del Nadal. Juntament amb la Núria, una de les atraccions més identificatives és el vaixell Lídia, ancorat al costat de mar, que es pot visitar i des d'on es gaudeix d'una panoràmica del village.